Avui hem començat el dia amb presència de núvols baixos a bona part del centre de la Comunitat Valenciana, les zones més costaneres de València, centre de València, fins i tot núvols que arribaven a l'interior. En canvi, al nord i al sud de la Comunitat Valenciana, com veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat, hem tingut presència de núvols, però són núvols no tan compactes i que s'han desfet més prompte. Les temperatures mínimes de la nit s'han mantingut suaus. Les temperatures més baixes, al voltant de 6, 7, 8 graus, a les zones de més al nord de Castelló i puntualment en alguna zona interior de València, com ara la zona més alta de la comarca de Serrans. La resta de temperatures de l'interior, fins i tot arribar a les comarques més centrals, temperatures entre els 10 i els 15 graus. I en punts de la costa, temperatures més o menys com les d'ahir, o lleugerament més altes, passant per aixòs 19 graus de Cullera, de Xàbia, de Benidorm, de Torrevieja o també d'Elx, com a temperatures mínimes més altes d'esta nit. Al voltant des de 7 graus han quedat les temperatures a Castelló i a València. Avui aniran desfent-se aixòs núvols que a primera del matí eren prou densos, prou abundants, a les comarques més costaneres, en punts del centre de la comunitat, ambient boirós també en alguns punts, fruit d'eixa entrada de vents d'origen marítim. Esta vesprada es trencarà la nuvolositat, no desapareixerà del tot, de nou, a poqueta nit. Apareixeran núvols baixos, núvols d'estancament en punts de la costa i si les temperatures mínimes no han patit massa canvis, les temperatures màximes d'avui baixaran. De nou pujaran lleugerament un poc més en les zones del centre i de l'interior. No arribarem a aquests 34-35 graus que tinguérem ahir. Les temperatures més altes quedaran entre 7-8-9 graus més baixes que les d'ahir perquè avui està previst que les temperatures més altes puguin arribar com a molt als 24-25-26 graus. Demà, un dia que començarà sense canvis en les temperatures, de nou amb presència de núvols baixos, més abundants, més probables en punts de la costa, es trencaran a mig matí, tindrem més sol de vesprada i això permetrà un ascens de les temperatures que de nou a les comarques més centrals i en punts de l'interior s'acostaran, fregaran els 30 graus. I ja el cap de setmana, la recta final de la setmana, divendres, tindrem un dia calorós, un dia on pujaran les temperatures de nou arrapant els 35 graus a les comarques més centrals i quedant per damunt dels 25 graus en punts de la costa. Horatge per al cap de setmana, més variable, més insegur, amb més núvols. En principi, sense precipitacions, podria caure algun ruixadet de molt poca importància, tindrem el cel més carregat de núvols i segurament temperatures més baixes.